Bona part dels municipis de la comarca passaran la setmana vinent a la fase de preemergència per sequera. Una nova situació que preveu noves restriccions com la de limitar el consum mitjà per habitant i dia dels 230 litres que hi ha actualment a 210, tal com els vam explicar a l'Info Vallès d'aquest dimarts. Els municipis de Granollers i les Franqueses del Vallès, però, tindran una dotació addicional d'aigua que superarà aquesta xifra. Una excepció que es fa tenint en compte els grans consums industrials que tenen aquestes dues poblacions. Així ho ha confirmat l'Agència Catalana de l'Aigua, ABOTV. Una dotació addicional que farà que tant Granollers com les Franqueses no superin els nous límits màxims establerts de consum d'aigua per habitant i dia. Granollers, així com altres municipis, té una excepcionalitat perquè té un ús d'aigua en la indústria més alt que la mitjana de Catalunya i, per tant, el consum que es permet és més elevat. Amb aquest increment per la part industrial, el consum mitjà de la ciutat no està per sobre del que marca aquesta fase de preemergència encara. Qui també ha volgut dir la seva en aquesta qüestió és el grup municipal d'Esquerra Republicana de Granollers. La seva portaveu, Núria Mainou, ha demanat a l'equip de govern més acció, per exemple, pel que fa al manteniment de la xarxa de subministrament d'aigua per evitar fuites. Els republicans també han demanat que s'apliquin mesures de reaprofitament d'aigua i inversions en recollida d'aigües pluvials. De fet, les dades indiquen que des de 2016 el consum i la despesa d'aigua per habitant no ha variat en els darrers 7 anys a Granollers. Per tant, el que pensem és que no hi ha hagut tampoc una voluntat clara o posar sobre la taula mesures concretes d'ús i d'estalvi de l'aigua, i en un moment com l'actual, d'un context climàtic canviant i que anem cap a sequeres molt més llargues i aguditzades, creiem que això ja fa temps que hauríem d'haver-ne començat a parlar i, per tant, demanem aquestes explicacions o aquest posicionament de l'equip de govern davant d'aquesta situació.